L'ús correcte dels guants en els establiments alimentaris. Durant la manipulació dels aliments, les mans s'han de mantenir sempre netes. Us les heu de netejar bé, amb aigua calenta i sabó, i eixugar-les després, i fer-ho les vegades que calgui i de manera sistemàtica. Si decidiu utilitzar guants, cal que en feu un bon ús per evitar la transmissió de microorganismes. L'ús incorrecte dels guants afavoreix la contaminació dels aliments. Qui porta els guants posats pot tenir una percepció de seguretat que el pot portar a una utilització inadequada dels guants. Es perd la sensació de tenir les mans brutes i indistintament es toquen diners, elements de neteja, aliments i fins i tot la cara o la mascareta. Qui manipula aliments amb els guants posats té la sensació que ho fa amb les mans netes. Com heu d'utilitzar els guants? Abans de posar-vos els guants, sempre us heu de treure els anells i similars i cal que us renteu les mans amb aigua calenta i sabó durant 20 segons i que, a continuació, us les eixugueu bé. Mai heu d'anar amb els guants posats al lavabo, ni us podeu mocar o tocar-vos la cara o els cabells. Si cal fer-ho, ha de ser amb les mans nues i, tot seguit, cal que us les renteu a fons. Quan es recomana utilitzar guants? L'ús dels guants s'ha de restringir a la manipulació d'aliments llestos per al consum, sense combinar-ho amb altres activitats. Sempre cal canviar els guants de forma periòdica, com a mínim cada hora. I mentre es porten posats, les mans s'han d'anar rentant igualment com si no se'n portessin. En el cas de tallar embotit, formatge o similar, és millor que agafeu els talls amb pinces i que eviteu tocar-los amb les mans, sigui amb guants o sense. En la venda d'aliments és preferible que no es portin guants i cal netejar-se les mans sistemàticament. Els vostres clients es fixen en quins productes remeneu amb els mateixos guants i si us renteu o no les mans. Quin tipus de guants heu de fer servir? Cal que es facin servir guants de nitril o vinil. A l'envàs dels guants ha de constar que es poden destinar a la manipulació d'aliments o hi ha d'haver el pictograma d'un got i una forquilla. Utilitzar guants de color blau és un encert, atès que si algun fragment de guant passa als aliments, el podreu distingir amb facilitat. No es recomana utilitzar guants de color negre, ni tan sols per servir a les taules en la restauració, ja que no s'hi veu la brutícia. Agència Catalana de Seguretat Alimentària. Generalitat de Catalunya.